El següent equip illenc a debutar a la competició serà demà migdia el Mallorca, que s'enfronta al Peralada gironí. L'expedició mallorquinista s'ha desplaçat avui a Hora Baixa a Barcelona, encapçalada pel propietari Robert Sarver i el conseller delegat Maeta Molango. Una clara evidència que el club vol donar imatge de suport als jugadors, però a la vegada de compromís en un projecte que aposta per lluitar per l'ascens des del minut 1. L'obligació és màxima per un conjunt que és considerat pels oponents favorit a ocupar les posicions de privilegi del grup 3. El Mallorca tornarà a competir a segona B 36 anys després. El mal tràngol del descens ha quedat oblidat i l'equip ja està centrat en la nova categoria. Vicente Moreno dirigeix aquest equip ple de cares noves, 13 fitxatges que han renovat quasi per complet la plantilla. Els nous i els veterans han format un grup sòlid, que ha guanyat els 7 partits disputats aquesta pretemporada i, el que és més important, ha vist porteria. El darrer xoc abans del debut oficial, el trofeu Ciutat de Palma, l'equip de Vicente Moreno va guanyar fins i tot amb emoció i es va imposar al Sevilla Atlético a la tanda de penals. El Mallorca ha tornat a il·lusionar i el club ha tancat la setmana amb quasi 7.600 socis. Arribem pues, lo normal a aquestes alçades, pues, sempre en marxa de millora, però veig l'equip fort, en ganes de que arribi aquest primer partit i en ganes de fer les coses bé, no? En aquesta il·lusió. Això, per lo menos, és el que a priori desprenen els jugadors. Arriba l'hora de la veritat i per a l'estrena dels mallorquins a la categoria de bronze, Moreno ha convocat 18 jugadors. L'entrenador valencià confia en els 4 futbolistes que han quedat de la temporada passada: Antonio Raillo, Lago Júnior, Pol Roger i Damià Sabater. També ha guardat un lloc a la convocatòria pel jugador del filial Brian Reina, però ha deixat fora 2 dels nous fitxatges, Frank Grima i Néstor Salinas. Pues no te caben dins de l'11. Entonces, bueno, n'hi ha jugadors que han fet mèrits per estar i ahí són, bueno, pot tenir algun dubte de si juga en alguna posició 1 o juga a altre.